reunió a la Pobla del Partit Popular de Camp de Túria. Dissabte passat, el centre social acollia el Congrés de Delegats Comarcal per triar el que ha de ser president del partit. Entre els convidats, el president provincial dels Populars, Alfonso Rus, el secretari Vicent Betoret i els consellers Serafín Castellano i Rafael Blasco. L'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles, com a anfitriona de l'acte, va ser l'encarregada de donar la benvinguda als representants de les localitats i als càrrecs polítics i institucionals presents en l'esdeveniment. Bon dia a tots. Lo primer, agraïts que estigueu en la Pobla per a fer este congrés comarcal. Tots ells per escoltar el balanç dels últims anys de gestió al davant del partit que ha fet Francisco Tarazona. Un resum de gestió que feia el secretari general de la comarca, Manuel Izquierdo. Esta comarca s'ha caracteritzat, quan s'ha mobilitzat a la gent, perquè hem sigut sempre els números 1. I un balanç que ha estat rebut amb bons ulls pels representants comarcals. Repassada la gestió de Tarazona, es donava pas a la votació de la seva candidatura per repetir en el càrrec. En la votació, els representants comarcals. Han estat 43 compromissaris els que han format part d'este congrés. En la votació s'aprovava l'única candidatura que es presentava. Tarazona era elegit amb el 100% dels vots a favor. Paco Tarazona ha sigut elegit per el 100% dels votos. Enhorabona, Paco. Queda proclamat president de la comarca del Camp de Túria. Un president comarcal que agraïa el suport a tots els representants locals de la comarca. El 100% ha sigut un respaldo total a la meva persona, però jo crec que s'han votat a ells mateixa, com jo soc. Jo vull que la comarca estigui tota unida, que la comarca treballem tots junts, algo que heretí de Vicent Alba, que jo era secretari en ell, i després vaig ser president 4 anys i ara ha tornat a ser reelegit. I això no se pot perdre. Francisco Tarazona destacava el treball d'alcaldes i regidors populars que han fet que este partit siga el més votat de la comarca. Un missatge compartit per tots els polítics assistents a l'acte. En les seues intervencions destacaven el progrés que des dels anys 80 ha tingut el PP en la comarca i que ha passat de ser minoritari a governar en 13 dels 18 pobles de Camp de Túria. L'elecció de la nova executiva jo crec que és un exemple de recolzament a les persones que han fet possible que estiguem en una de les comarques millors de la nostra comunitat i sobretot per l'exemple i el testimoni que donen tants i tants afiliats, militants. L'evolució de la comarca ha sigut espectacular. Avui som la comarca en major respaldo social i electoral de tota la província i de les majors de la comunitat valenciana. Hem aplegat a tindre de 18 13 alcaldies, però 12 d'elles en majoria absoluta. D'ací 11 mesos tenim un examen, tenim un repte molt important, que és no sols revalidar aquestes majories absolutes que hem tingut, aquestes alcaldies que tenim, sinó fer el més difícil, que ho anem a aconseguir, que és aconseguir aquests pobles que ens falten i que per molt poquet se ens han escapat. Paraules similars a les del president del partit a la província, Alfonso Rus, que animava als candidats encara a l'oposició a seguir treballant. La constància és el més important. On no han governat o no estem governant, tranquil·litat. Jo 12 anys vaig estar, 12 anys. I mira si em vaig ensenyar. I després vaig anar a València i em van fer president. Els vaig enganyar a tots. I després el president de la Diputació, si això és el més fàcil del món, treballant, aplegant a la gent, parlant amb tots, ser amic de tots i intentar, com en esta comarca, que la gent vote a un candidat al 100%. Un esforç comú que reclamava també l'alcaldessa de la Pobla. President, que la comarca estem a la teua disposició, que els alcaldes, els consellers, tots els afiliats del Partit Popular anem a millorar els resultats de la comarca, anem a guanyar més pobles, anem a guanyar la comunitat, anem a fer tot el possible per millorar els resultats del president Camps. I també compartit era el record cap a la figura de Vicent Alba, anterior president comarcal. En cada intervenció s'ha volgut recordar a la persona que dona el primer impuls a este partit. Un homenatge de gratitud al nostre amic Vicent, perquè això és el que Vicent haguera volgut, veure, tal com ha sigut sempre en aquesta comarca, un exercici com el que han fet així, d'unió, de germanor, de treballar tots a una, i per tant, este és el congrés
que anem a oferir-li, en el que anem a homenatjar al nostre amic Vicent, que allà on estiga, que estarà en el cel, estarà encantat de veure el que estem fent avui així. Un congrés que es tancava amb la reelecció de Tarazona com a president comarcal i amb l'objectiu entre els populars de créixer de cara a les pròximes eleccions. El Congrés Comarcal a la Pobla manté la direcció principal del partit. Francisco Tarazona, alcalde de Riba-roja, continua en la presidència del partit. El PP de la Pobla pot introduir així un vocal en la junta directiva del partit que fins ara no tenia. La Pobla de Vallbona, José María Romero Llopis. En este lloc ha estat designat el regidor José María Romero. Per la seva part, l'alcaldessa de la Pobla formarà part de la junta directiva com a vicesecretària. Hi ha hagut una renovació, una nova executiva, en la que jo tinc l'honor de que se compti en mi com a vicesecretària. Crec que és un lloc important, però un lloc important al final que és treballar per el Partit Popular per aconseguir unitat dins del partit i això que se refleja fora guanyant no sols els 13 pobles que tenim actualment, sinó si pot ser el fer el pleno, que són els 18 de 18. Un lloc en la junta directiva a la que se suma Rosana Marín com a presidenta de Nuevas Generaciones.